I avui és el torn del sud de Sant Feliu. Passejarem pels barris de Can Nadal i Can Bertran. Som-hi! El ple de gener de 2008 es decideix al consistori donar nom a un carrer de Sant Feliu a la poetessa santfeliuenca Joana Raspall. El carrer és el vial paral·lel del carrer Armenteres. D'aquesta manera també, en la mateixa confluència del carrer la plaça Llorenç Sans, es troba aquest gran monument, dedicat a la poetessa. De fet, es troba gravat el seu poema Endavant. Els pisos de Can Bertran són un conjunt d'habitatges plurifamiliars d'aquí de la carretera Laureà Miró. Van ser construïts als anys 20 perquè els treballadors de la colònia Can Bertran vinguessin a viure. Estan considerats com a bé cultural d'interès local i l'estil és art déco. I avui en dia encara segueix en peu un d'aquests edificis de la colònia Can Bertran, i és aquest edifici conegut popularment com a Nau de les Sedes. De fet, aquest edifici, des de principi dels anys 2000, ha estat d'interès per molts partits polítics que han volgut fer un museu del còmic, una seu d'administració de l'Ajuntament, la Casa Àsia i fins i tot alguns hi han volgut col·locar l'escola d'hoteleria. Veurem finalment quin ús se li acaba donant. Cal dir que Sant Feliu compta amb 3 entitats centenàries: l'Ateneu, la Unió Coral i el Casino. I ara ens situem a la plaça de la Vila, un dels epicentres de Sant Feliu de Llobregat. És un dels indrets amb restes de poblament humà més antic, i és que fa molts anys es van trobar indicis d'una vila romana aquí, a la plaça de la Vila. I l'edifici que abasteix la plaça de la Vila és l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, que va ser reformat el 2022. La joia de la plaça de la Vila, però, és la catedral de Sant Llorenç. Aquesta catedral va ser edificada el 1946, per això es diu que és una de les catedrals més joves de Catalunya. De fet, no es considera catedral fins al 2004. La seva història, però, comença ara fa 500 anys amb la parròquia de Sant Llorenç de 1524. La plaça de la Vila compta amb l'escultura al cor dels arbres, de Jaume Plensa. L'escultura representa la figura de 3 homes que porten els noms dels compositors més emblemàtics de la música clàssica, com Mozart o Beethoven. El carrer Jacint Verdaguer també amaga aquestes 6 cases modernistes de principi dels anys 1900. La construcció va anar de la mà de l'arquitecte municipal Gabriel Borrell, que és l'arquitecte que també va fer els pisos de Can Bertran. I un altre bé cultural d'interès local el trobem aquí, al carrer de les Creus. Aquest edifici és l'edifici Can Montmany.